Benvingut al meu canal. Si ets aquí significa que ets amant de la naturalesa i de tot lo natural. Amb aquest vídeo t'ensenyaré com fer ornaments de Nadal amb pocs materials. És una activitat excel·lent per fer amb nens petits perquè els passos són fàcils de seguir. Amb una mica de supervisió, tots junts podríeu gaudir del procés. Doncs som-hi! El cost total d'aquesta manualitat és dels 2 euros, més o menys. El sisal va costar 3 euros, però ve a rotlles d'uns quants metres i així us sobrarà. I el con amb 1 euro. Aquí poso una mica de cola al principi i vaig vestint el con amb la corda. Cada 3 o 4 línies poso una mica més de cola, d'aquesta manera es quedarà ben bé la sisal al con. És la primera vegada que faig una manualitat així i al principi em va costar una mica, però ara veieu, he agafat una mica el ritme i vaig més ràpida. De fet, considero que aquest tipus de manualitats em relaxen i a vegades al dia a dia, quan anem una mica de bòlit, està bé seure'ns i fer alguna cosa amb les nostres mans per deixar l'estrès, relaxar-nos. Aquí faig línies una mica irregulars per donar-li un aspecte més casolà, més fet a mà, més rústic. Aquesta és la segona capa que poso. D'aquesta manera no es pot veure el blanc que està per sota. I voilà! Aquí teniu l'arbre nadalenc rústic. He decidit posar aquesta corda com una garlanda. Queda molt bé. Per fer el segon arbre faré exactament el mateix, només que faré servir fil de llana. També podríeu fer servir un color diferent, com per exemple vermell o blau, si teniu una decoració temàtica, per exemple Nadal blau o més vermells. També he decidit posar-me guants perquè amb el primer arbre la cola se'm va pegar a les mans, doncs us aviso. Aquí faré servir aquests petits branquets per ficar per sota de l'arbre i d'aquesta manera el puc sostenir. Per fer aquest projecte faré servir pintura de color blanc, pinyes de pi i també el mateix sisal. Ara vaig ficant una mica per donar l'aspecte de com si hi hagués neu per sobre de les pinyes. Ara veieu, he decidit posar-me els guants un altre cop i també remoure, barrejar bé la pintura perquè d'aquesta manera es quedarà millor una capa més densa, més sòlida a les pinyes. Ara faré una segona capa, però crec que si hagués remogut bé la pintura des del principi no faria falta. Ara, per fer els ornaments, simplement agafo una de les pinyes de pi, una mica de sisal, faig un nus i després les puc penjar a l'arbre on sigui. La segona manualitat que podeu fer amb totes aquestes pinyes nevades és una garlanda. Doncs agafo la corda de sisal, també podríeu fer una altra de cotó o del color que us agradi més. M'agrada aquest perquè és molt natural i queda bé a qualsevol espai. Ara faig un nus i així poso les pinyes
a la corda. També podríeu fer servir cola. Aquí faig servir aquesta cola calent que queda molt bé perquè fiques una mica, després esperes que es refredi i ja està. Per fer aquest ornament agafo unes quantes branquetes, després faig un nus per lligar-les bé, després hi fico per sobre una mica d'eucaliptus, de fullatge. Faig servir una petita branqueta d'un eucaliptus gran que vaig comprar amb 3 euros. També vaig ficant petits ornaments d'un altre ornament, segons com em sembli bé. Per aguantar-les bé faig servir aquesta corda invisible. D'aquesta manera no es ve res i queda supermaco. Aquest ornament no s'hauria d'anomenar projecte perquè és molt senzill, molt fàcil. Simplement he ficat una mica d'eucaliptus a aquestes petites ampolles que vaig comprar del basar del meu barri amb 1 euro. I voilà, tenia el vostre ornament. Queda molt bé a l'arbre amb els llumets al costat. Per fer aquest projecte senzill, simplement hem de donar la forma del triangle a les branques. Faré servir el sisal i aniré lligant les puntes del triangle. Ara simplement vaig ficant una mica d'eucaliptus i de fullatge a les parets del triangle. Per acabar faig un petit nus per poder penjar després aquest ornament a l'arbre o a la paret.